Que t'agradaria saber què porta el paté que menges? Doncs fes-lo a casa. En una processadora posem 250 grams de fetges, 2 ous, 75 grams de poma, 40 mil·lilitres de caldo, formatge, 10 grams de sal, herbes provençals i pebre verd. Ho triturarem fins que quedi ben fi. Afegim 150 grams de mantega, que sigui pomada o l'hauràs d'escalfar perquè es barregi bé. I per acabar el pebre verd, que si és sec el pots hidratar amb aigua calenta. Amb aquesta preparació emplenem uns motlles que aguantin l'escalfor i que tinguin tapa. Jo l'he fet de pebre verd, però el pots fer del que més t'agradi: pernil, ceps, tòfona, ceba, vi de xerès, fines herbes. Fes-lo al teu gust. Jo he utilitzat aquesta sal de vi d'Oporto, que em va portar la meva cosina del seu viatge a Portugal. És important que quedin ben tapats perquè no hi entri l'aigua. Jo he utilitzat una olla de 5 litres, en el que he posat 1 litre 800 d'aigua. Posa un suplement si és necessari perquè el nivell de l'aigua quedi a la meitat de la preparació. Quan portis uns 10 minuts bullint a foc molt lent, tindràs aquesta temperatura interior. Si no tens termòmetre, poses el dit petit i si crema ja estarà. Posem la tapa i ho introduïm dins la CCM. Com heu vist, els meus recipients no tenen tapa hermètica, però si els teus sí que ho són, no cal que posis suplement i el nivell de l'aigua pot ser més alt. Ho deixarem 3 hores dins la CCM. Ara traurem l'olla. Compte que està molt calent. Ja el tenim cuit. Ara el traiem i el refredarem amb aigua a l'aigüera, si pot ser amb gel millor, i després a la nevera. Quan hagin passat unes hores o el dia següent, ja el podrem menjar. Jo no m'espero més i el vaig a provar. Agafo una torrada i mireu que cremós. És que és boníssim i com ens agrada amb pebre, però com el pots fer al teu gust, jo t'animo a que el provis i m'expliques com l'has fet als comentaris. El pots conservar a la nevera de 5 a 7 dies o també el pots congelar. Quan el vagis a menjar, treu-lo amb 8 hores d'antelació i consumeix-lo abans de 2 dies. Coneixes la cuina de consum mínim?